cap de setmana de Festa Major 2021. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. El passat dissabte va tenir lloc a la Masia de Can Saragossa el taller de dibuix urbà, un taller lliure on no es buscava la perfecció en el dibuix, sinó captar allò que perceben els teus ulls. Com podeu veure que hi ha molta gent que s'ha apuntat, tenim uns 37-38 apuntats, més o menys. Hi ha molta canalla, que és el que volia també, que vinguin molts nens i nenes a dibuixar, que els agradi dibuixar i que agafin una miqueta l'inquietud per dibuixar. Nens de totes les edats es van apropar per poder deixar anar la seva imaginació sobre el full. M'agrada molt Bola de Drac i bàsicament estic dibuixant això de la primera pàgina que m'he trobat i l'estic intentant dibuixar i també una mica amb aquestes pintures, a veure si puc. He hecho el árbol que vemos atrás con este banco, pero lo he girado y es mi recreación de la masía. También aún no he acabado el cielo y las hojas. Per altra banda, a la plaça Pere Torrent es va celebrar el concurs de truites, organitzat per Sa Romana, esdeveniment en el qual per grups s'havia de presentar una truita de patates preparada al moment i amb molta originalitat. Farem a lo Forrest Gump una caixa de bombons que quan obrin posarà la vida és una caja de bombones, nunca sabes lo que te va a tocar, i llavors els jurats podran tastar truites de patates de diferents coses. Exacte, usos diferents, sí. Nosaltres guanyarem perquè tothom posarà ingredients sorpreses, però nosaltres tenim una truita amb una forma molt especial. Creativa, especial. Que és l'escut del Barça. A més, al llarg de la vila, durant tot el cap de setmana, s'hi va poder trobar altres esdeveniments com la trobada gegantera, la trastocada, els corriols de l'àvia i el torneig d'escacs. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.